Bon dia, Verònica, com estàs? Bon dia, Andreu. Molt bé i molt contenta de participar en aquesta nova edició del Congrés. Ja la tercera edició del Congrés de Pera, des d'aquí de Lleida. El primer que he de fer, òbviament, és agrair-te a tu la teva col·laboració, junt amb tot el teu equip des de la Generalitat, per sempre estar a prop nostre a les iniciatives que fem des de Ponent. I res, que avui estem ansiosos de nou de veure aquestes novetats que porteu respecte a lo que és l'estratègia en general, perquè avui davant nostre tenim una audiència important de més de 400 nanos i nenes que s'estan formant per un futur dedicar-se a diferents estudis que poden tenir que veure amb les enginyeries o altres coses, òbviament, però també ens consta que heu fet moltes activitats aquest any i volem estar al corrent. O sigui que, si et sembla, et passo la paraula i ens fas aquesta presentació general sobre l'estratègia New Space de Catalunya. Perfecte, Andreu. Doncs per començar, un breu recordatori de què era tot això de l'estratègia. I bé, com sabeu, dintre de l'àmbit d'espai, va néixer el que se'n diu la nova economia de l'espai, o New Space, que bàsicament el que fa és treballar amb els petits satèl·lits. I sobretot té una orientació molt comercial, és a dir, una orientació de realment anar a fer solucions. Això ha suposat realment una democratització de l'espai, perquè per un costat entren en joc nous agents en tot aquest àmbit, com petites empreses, startups, en un àmbit que fins ara era per les grans corporacions i agències, i també per un altre costat un punt molt important, jo diria, per Catalunya, que és les tecnologies digitals, digue-li intel·ligència artificial, ciberseguretat, blockchain, entren ara en joc en aquest àmbit d'espai. També per una altra banda, tota la demanda, és a dir, aquests petits satèl·lits, per suposat, tenen solucions molt més econòmiques i permeten arribar a un ampli ventall de persones i en molts àmbits diferents. I és per tot això, junt amb el fet de que aquest àmbit és realment una oportunitat des del punt de vista econòmic i on realment Catalunya té molt a dir, perquè tenim el sector, tenim empreses, centres de recerca i tenim el talent. I per tot això, és que el govern decideix a l'octubre del 2020 aprovar l'estratègia New Space de Catalunya al costat d'altres estratègies que havia anat ja impulsant en els àmbits de tecnologies digitals avançades, com són el 5G, el blockchain, la intel·ligència artificial. Aquesta estratègia està coordinada amb altres tres institucions, que són l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, que ens aporta tot el coneixement en l'àmbit d'espai, amb més de 25 anys de trajectòria en el mateix, la Fundació I2CAT, que té tot el coneixement de lo que són les comunicacions espacials i com les tecnologies digitals poden aplicar a l'àmbit d'espai, i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que ens aporta tot el coneixement en l'àmbit de geoinformació. L'estratègia New Space, recordar-vos molt breument, s'emmarcava en sis eixos, dels quals són la voluntat d'impulsar l'ecosistema que tenim aquí a Catalunya, enfocar tota una sèrie d'activitats en recerca i innovació amb un objectiu de realment fer èmfasi en la transferència, que aquesta recerca no es quedi en simplement papers, sinó que realment construïm solucions que siguin provades, i amb molt èmfasi també en les col·laboracions público-privades. Després, tot l'àmbit de talent i societat, del que després parlarem, perquè és un dels àmbits més importants de l'estratègia. Tot l'àmbit d'infraestructura i dades, amb la voluntat de llançar missions, amb l'objectiu de validar tecnologia i recerca, i invertint en tot d'infraestructures que són necessàries per poder fer això. L'adopció de serveis, molt important. És a dir, aquí sí que des de l'administració el que estem fent és identificar dintre dels nostres departaments tot de reptes i oportunitats per aplicar les tecnologies d'espai i poder fer pilots i casos d'ús, de manera que per nosaltres l'administració és un motiu d'innovació, però també d'alguna manera fem aquest paper tractor d'aquestes solucions perquè arribin d'una manera més fàcil al mercat, ajudant així a tot l'ecosistema que ja està treballant. I una part de marc normatiu que pretén facilitar tota una sèrie de polítiques de promoció del sector, i on aquí juga un paper molt important l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, que farà les funcions d'Oficina Catalana de l'Espai, fent d'intermediari amb el sector per arribar fàcilment a totes aquestes institucions internacionals i del sector amb què és molt important estar relacionats.
Moltes gràcies, Verònica, per de nou tornar-nos a fer aquesta introducció a el que és l'estratègia del New Space de Catalunya, que a més l'hem anat veient amb els pas dels anys, amb els congressos anteriors, i ara em consta que heu fet moltíssimes activitats, sobretot amb la part social, diguem, d'atraure no només, d'apropar no només a el que és el teixit empresarial, sinó també a la societat en general, tot el tema del New Space, i ens agradaria que ens expliquessis una miqueta aquestes noves activitats que esteu desenvolupant. Perfecte, Andreu. Doncs mira, jo et diria per començar un àmbit que és l'internacional, on realment s'ha produït un punt realment que és un punt d'inflexió i és la nostra presència en el que és el congrés més important a nivell d'espai, que és l'IAC, o el Congrés Internacional d'Astronàutica. Aquest any es celebrava a París entre els dies 18 i 22 de setembre i per primera vegada hi hem anat amb un stand, l'stand New Space Catalonia, on a més ens han acompanyat 11 empreses, que eren Satelliot, Satellogic, Fregata Space, Telstar, que no m'ho oblidi ningú, Spacesur, Compoxi, Isarsat, Lobelia, teníem també Kreios Space, Gutmar i Pangea Aerospace. Doncs realment aquesta representació de l'ecosistema ens han acompanyat a IAC París i ha estat una oportunitat de compartir justament aquesta estratègia i tenir l'oportunitat d'explicar-la a tot d'agències i clústers internacionals. Hem tornat molt contents perquè realment hem constatat un parell de coses. Primer, que el New Space ja no és un tema residual, sinó està en les agendes de tothom, de les grans agències, dels clústers, de les empreses. Per tant, constata que anem en la bona línia i més enllà d'això, que tenim un projecte diferenciador, perquè Catalunya realment pot aportar molt en tot el seu know-how en tecnologies digitals i aquesta combinació d'espai i tecnologies digitals realment ens fa diferenciadors com a projecte en l'escena internacional. O sigui que molt contents de tota l'experiència d'aquests dies i ara, doncs, molta feina per baixar tots els contactes que hem fet i prioritzar les accions que seguirem treballant. I, per una altra banda, doncs us voldria també actualitzar en el que estem fent en un dels eixos, com us deia, més importants, que és el de talent i societat. Per un costat, com sabeu, fem difusió, no? Intentem arribar ja als més petits, intentar-los motivar per tot això, un tema molt inspirador en si, que és l'espai. Com sabeu, a través del programa Infocar de TV3, doncs els nenes i nens de Catalunya han estat posant nom a les missions que hem anat llançant. Primer, la que hem llançat va ser Enxaneta, la primera, al març de l'any passat, i la propera, el nom que li van donar al nanosatèl·lit, que ara el que farà és fotos des de l'espai, doncs el seu nom és Menut. I com no sé si heu sentit, però el dimarts passat ja es va confirmar que el llançament de Menut serà el proper 6 de desembre des de Cap Canaveral i el llancem amb l'empresa SpaceX. A banda d'això, comentar-vos que també una línia molt important en talent i societat és l'apoderament de la dona del sector, començant per, diguéssim, enfatitzar el que són les vocacions STEM en les nenes, fins a treballar, doncs, amb les professionals del sector. Llavors, en aquest sentit, aquest dilluns passat, per exemple, en els Premis DonaTIC, que és un certament que cada any, doncs, intenta impulsar i visibilitzar les dones, grans dones que hi ha treballant en el sector, doncs, per primera vegada s'ha donat una menció en l'àmbit aeroespacial, on la guanyadora d'aquesta primera edició ha estat la doctora Gisela Detrell, amb la que col·laborem també per diferents coses. O també explicar-vos com dintre de l'estratègia també estem col·laborant amb l'equip d'Hypatia 1, 9 dones extraordinàries catalanes que el proper mes d'abril, en el 2023, aniran a l'estació MRDS de Utah a realitzar tota una sèrie d'experiments. Realment tenim un talent molt important. I bé, l'últim punt que sí que us voldria actualitzar és sobre el que estem fent amb el Departament d'Educació. Com ja sabeu, nosaltres ja venim impulsant el que és el concurs CANSAT, per exemple, o d'altres activitats, com és la mateixa Ground Station de Pera, no? De la que sé que en aquest congrés estaràs parlant. Però més enllà d'això, per crear un impacte molt gran, també el que necessitàvem era col·laborar amb el Departament d'Educació. Llavors, el passat 1 d'octubre es va celebrar la jornada STEM a l'Espai,
on el que vam presentar va ser el resultat d'una feina que portem fent els darrers mesos amb tot un conjunt d'una vintena de professors. S'han escollit tota una sèrie d'activitats relacionades amb espai amb l'objectiu de que aquestes puguin encaixar en el currículum i ser realitzades dintre de les aules, així arribant d'aquesta manera a totes les nenes i nens de Catalunya. Aquesta primera fase s'ha fet aquesta primera proposta de disseny i ara, en aquest curs vinent, el que es farà serà el pilotatge d'aquestes activitats on ara estem buscant professors, treballant en aquest grup de treball que farà el pilot, perquè ja acabem de confeccionar aquest programa educatiu. I jo diria que aquestes són les principals canvis, no?, i actualitzacions que hem fet darrerament. Molt bé, Verònica, ens agrada veure reflectit les nostres iniciatives també des d'aquí, el que fem des de Ponem, intentem fer des de les terres de Catalunya interior, i comentar-te també que ja ho saps, tu saps la primera, no? Hem col·laborat també amb tota aquesta iniciativa de les activitats per educació d'STEM, hem ficat les nostres propostes, i també comentar-te, crec que ho saps, que sempre hem tingut una relació molt directa amb el grup de Women in Space de Barcelona i hem intentat sempre donar-los visibilitat dintre les nostres possibilitats i ajudar lo possible. Inclús hem cercat iniciatives de becar estudiants i fer altres coses, i avui ens acompanyarà l'Àurea, que està ara Àurea, mateix sí. està amb l'equip de Avui a Barcelona, que s'ha desplaçat per estar amb nosaltres. Doncs jo Genial. T'agraeixo molt la presentació, però ara, off the record, i ara per acabar, Verònica, et volia demanar una cosa que no estava prevista, però m'ho perdonaràs, i és que ens diries, per tota aquesta audiència que tenim aquí d'avui a l'Institut Torre Vicenç i la gent que també es veurà per les xarxes, per YouTube, a l'estreaming i a posteriori, alguna frase inspiradora pel jovent, pel seu futur? Bé, per mi és una oportunitat i una satisfacció estar davant de tots vosaltres, i així que el que us diria és que si us agrada o si la idea de millorar aquest món gràcies a la tecnologia, us agrada resoldre problemes, no ho dubteu, estudieu alguna carrera STEM, i així que pugueu, veniu a l'àmbit d'espai. Doncs les oportunitats de crear impacte i de millorar aquest món en són moltes. Perfecte. Estic segur que les teves paraules seran inspiradores a totes aquestes noies i nois que avui estan amb nosaltres. Moltes gràcies, Verònica, com sempre, per la vostra atenció i la vostra col·laboració, i estic segur que seguirem fent moltes coses en el futur. Seguim en contacte i moltes gràcies a vosaltres. D'acord.